Càpsula 4. Proves en l'embaràs de baix risc. Davant de la situació de pandèmia pel coronavirus, el control gestacional està patint canvis per assegurar la vostra salut. Aconsellem trucar a la llevadora del CAP per a ser assessorada. Tot el que es pot es gestiona de forma telemàtica, suport, e-mail o e-consulta. S'envien peticions d'analítica de sang a casa ja programades. S'intenta espaiar al màxim els controls dins del marge del protocol de seguiment de l'embaràs del Departament de Salut. Primer trimestre. Analítica de sang, on valorem l'estat general de la mare. Hemoglobina, per valorar si hi ha anèmia, així com el seu grup sanguini i el seu historial davant malalties infeccioses. Virus de l'hepatitis B, HIV, rubèola, sífilis, cribatge prenatal. Les tècniques de cribatge d'anomalies cromosòmiques s'ofereixen a totes les dones gestants i permeten identificar els fetus que tenen un risc més alt de presentar anomalies cromosòmiques, per exemple, la síndrome de Down. Habitualment s'ofereix el cribatge del primer o segon trimestre, en funció de quan la dona gestant consulti a un professional sanitari. El cribatge combinat del primer trimestre es fa entre les 11.2 i les 13.6 setmanes i ens permet conèixer el risc d'anomalies cromosòmiques molt aviat, al final del primer trimestre. Consisteix en la combinació de característiques maternes amb dades de l'anàlisi de sang i amb dades ecogràfiques. El cribatge de segon trimestre, o prova quàdrupe, consisteix en una anàlisi de sang amb què es determinen uns marcadors materns. Es practica entre les 14 i les 20 setmanes. Aquesta prova es fa quan no s'ha pogut fer el cribatge combinat del primer trimestre. Prova d'ADN fetal lliure. És una prova de cribatge que es basa en l'anàlisi dels fragments d'ADN fetal que es troben circulant en sang materna. Té una taxa de detecció per a la síndrome de Down del 99%. La taxa de detecció per a les síndromes d'Edwards i de Patau és més baixa, d'un 97%. Atès que la prova d'ADN fetal és una prova de cribatge, en cas que surti alterada, s'ha de confirmar mitjançant una prova invasiva. Oferim la prova d'ADN fetal en funció dels resultats obtinguts en el cribatge del primer o segon trimestre, segons l'esquema següent. Risc baix, inferior a 1/1100, control de l'embaràs habitual. Ecografia morfològica entre les setmanes 19 i 22. Risc intermedi. Risc entre 1/251 i 1/1100. S'ofereix la prova de DNA fetal. Risc alt, entre 1/10 i 1/250. La gestant, informant-la prèviament, pot triar entre la realització de la prova invasiva o la prova d'ADN fetal. Cal recordar que sempre que la prova d'ADN fetal surti alterada, cal fer la prova invasiva per confirmar-ne el diagnòstic. Risc molt alt, entre 1/2 i 1/9, s'ofereix una prova invasiva, biòpsia coriònica o bé amniocentesi, segons les setmanes d'embaràs. Aquesta prova es posarà en marxa de manera gradual, començant per les dones de risc alt. Les tècniques diagnòstiques ens permeten detectar o descartar amb seguretat la presència d'anomalia cromosòmica sospitada en el fetus. Els estudis recents ens situen el risc d'avortament entre el 0,1 i el 0,2%. Per aquest motiu, no recomanen a totes les gestants. Només estan indicades en gestants en què el cribatge combinat del primer o segon trimestre ha tingut un resultat del risc. També es fan a gestants amb antecedents d'anomalies cromosòmiques, embarassos anteriors o amb trastorns genètics familiars coneguts. La biòpsia coriònica es pot fer entre les 11 i les 14 setmanes. Consisteix en l'anàlisi del teixit del còrion o de la placenta, ja que té la mateixa informació genètica que el fetus. La mostra s'obté a través del coll uterí o a través de l'abdomen matern, sempre sota control ecogràfic. Amniocentesi. Es pot fer a partir de les 15 o 16 setmanes. Consisteix en l'anàlisi de les cèl·lules fetals que es troben en el líquid amniòtic.
La mostra s'obté per punció de l'abdomen de la mare, sota control ecogràfic. L'ecografia del primer trimestre es fa entre les 11.2 i les 13.6 setmanes per via transvaginal o abdominal i té els objectius següents. Valorar la viabilitat fetal i el nombre de fetus. Mesurar la longitud del fetus, que ens permetrà saber-ne l'edat gestacional. Avaluar la morfologia del fetus i descartar malformacions visibles en aquest trimestre. Mesurar la translucidesa nucal, zona nucal del fetus. Forma part del cribatge combinat del primer trimestre i ens permet calcular el risc d'anomalies cromosòmiques. Una translucidesa nucal d'un gruix superior a l'estimat per l'edat gestacional del fetus pot estar relacionada amb alteracions cromosòmiques, però també amb altres formacions, sobretot del cor. Aquesta mesura ha de ser tan exacta com sigui possible i requereix que el fetus estigui en una posició correcta. Per aquest motiu, a vegades s'ha de repetir un altre dia o al cap d'una estona. Segon trimestre. A l'analítica es valora l'estat de la mare i el cribatge universal per valorar el risc de patir diabetes gestacional a través de la prova d'O'Sullivan. Si l'O'Sullivan surt alterat, cal realitzar el test de tolerància oral a la glucosa, que és la prova que ens donarà la confirmació del diagnòstic de diabetes gestacional. L'ecografia del segon trimestre es fa a totes les gestants, preferentment entre les setmanes 20 i 22, i és la més important de les ecografies de l'embaràs pel que fa al cribatge de malformacions. Els objectius d'aquesta ecografia són els següents. Avaluar el fetus per descartar l'existència de malformacions físiques visibles. Valorar els marcadors ecogràfics de cromosomopatia. Són troballes que ens permeten sospitar una anomalia cromosòmica. Valorar el creixement fetal. Valorar la situació de la placenta i de la quantitat de líquid amniòtic. Tercer trimestre. Analítica per valorar l'estat general de la mare i les proves de coagulació, que són necessàries per administrar l'anestèsia a la mare durant el part. Cultiu vaginal i rectal per saber si està present una bactèria, l'Streptococca galactiae. Si surt positiu, durant la dilatació li administraran a la mare antibiòtic per protegir el nadó. Aquest cultiu es fa al voltant de la setmana 35. Ecografia del tercer trimestre. Es fa preferentment entre les setmanes 34 i 36 i té els objectes següents. Determinar la posició del fetus dins de l'úter. Valorar el creixement i el pes del fetus. Valorar possibles malformacions d'aparició tardana, no visibles a l'ecografia de les 20 setmanes. Determinar la inserció i les característiques de la placenta. Avaluar la quantitat de líquid amniòtic. En cas de gestacions de risc, es pot fer l'ecografia Doppler, que permet avaluar el flux de sang de determinades artèries fetals i maternes i ens permet conèixer el grau de benestar o afectació fetal. En les visites successives, hi haurà espai per aclarir els dubtes i els problemes. Actualitzar la història clínica amb l'objectiu de detectar l'aparició d'algun risc que pugui influir en el desenvolupament correcte del fetus o la salut de la mare. Controls de pes, tensió arterial, presència d'inflor, creixement adequat de l'úter, auscultació del fetus. Valoració de les proves realitzades. Prescripció, si cal, de tractament. Informació i assessorament sobre diferents aspectes de l'embaràs. Valoració de l'estat emocional. Suport per deixar de fumar i de consumir alcohol i altres drogues. Consells específics sobre alimentació saludable, canvis durant l'embaràs, activitat física, sexualitat, viatges, feina i sobre els cursos de preparació al naixement. A partir de la setmana 40, es transfereix el control gestacional a l'hospital de referència, que és on faran el test de reactivitat fetal o monitors per valorar l'estat fetal. L'esquema, si tot és normal, per seguir fent el test és el següent. Setmana 41. També es fa ecografia per valorar el nivell de líquid amniòtic. Setmana 41.3. Setmana 41.5. Segons l'estat de la gestant,
valorat per tacte vaginal, es decideix quan serà el moment més oportú per la inducció del part. Intervencions. Cribatge de violència de gènere. La violència vers les dones s'inicia o augmenta durant l'embaràs. Durant el control habitual de l'embaràs, et passarem trimestralment i durant el postpart aquest qüestionari. Actualment, i en situació de confinament, has estat colpejada? Has rebut alguna puntada de peu o cop de puny? O has patit alguna altra lesió per alguna persona durant l'últim any? Si és així, de part de qui? Actualment et sents segura en la teva relació? O et sents insegura per alguna relació prèvia? Davant d'una resposta afirmativa, es considera positiu i en aquest cas caldrà aprofundir en la història clínica i l'atenció. Quan s'arriba al coneixement d'una situació de maltractament, s'ha de fer la valoració del risc individual i dels recursos disponibles. Esbrinarem si la dona té sensació d'inseguretat i perill tant per ella, els seus fills o persones al seu càrrec. Si compta amb recursos per fer front a aquesta situació, xarxes de recolzament, familiars i socials. Si no vol tornar a casa i si necessita un refugi de manera immediata. Si necessita assessorament legal o necessita recolzament psicològic. T'ajudarem els professionals de la salut, els serveis socials i, si cal, els de la justícia. Sempre consensuarem amb tu els passos a seguir. Cada municipi té especificats els circuits de coordinació i derivació. La situació de confinament per la pandèmia pot afavorir el conflicte i la violència. Si estàs en situació de risc, pots trucar a la teva llevadora o al 900 900 120. Intervencions durant la gestació. Cribatge de salut mental. A la primera visita de gestació es preguntarà per problemes emocionals, psicològics o psiquiàtrics de la dona embarassada. Consum de substàncies tòxiques, tabac, alcohol i altres drogues. Preguntarem per l'actitud de la dona per ella envers l'embaràs i la xarxa interpersonal de relacions. A la segona visita d'embaràs, entre la 12 i 14 i després sobre la 29 i 30 setmanes, realitzarem a totes les gestants les següents preguntes basades en l'últim mes. T'has sentit sovint baixa d'ànim, deprimida o desesperançada? Has sentit sovint que has perdut interès o plaer per les coses? T'has sentit nerviosa, ansiosa o desbordada? T'has sentit incapaç de controlar o parar les teves preocupacions? Si alguna de les respostes anteriors és positiva, realitzem l'enquesta de depressió postpart de l'escala d'Edimburg, que és un qüestionari autoadministrat que consta de 10 preguntes i les puntuacions van de 0 a 30. En funció de les puntuacions es pot derivar a intervencions de baixa intensitat o bé a psicologia de l'asil o a metge de família. Durant el postpart, en tots els casos, a les 6 setmanes després del part, en la visita de revisió postpart, es tornarà a passar aquest qüestionari. Depenent de les puntuacions, es pot derivar a psicologia de la CIR o metgessa de família. Recordar que durant aquesta pandèmia de coronavirus, si una dona se sent inestable emocionalment, sempre pot contactar amb la seva llevadora, que la pot derivar a consulta telemàtica amb la psicòloga.